D'on neix el socialisme? Neix del contrast escandalós i desolador entre el luxe d'uns i la misèria dels altres, entre la feina esgotadora i la paresa insolent. No és, com s'ha dit tantes vegades, producte de l'enveja, que és el mòbil humà més vil, sinó de la justícia i de la pietat, que són els més vells. El 15 de setembre de 1940, el govern de Vichy deté León Blum. Tots els càrrecs de poder de França estaven en mans dels jueus. Després d'haver empès a la guerra una nació profundament amant de la pau, van conduir França cap a la derrota més devastadora de la seva història. Vet aquí l'obra destructora dels jueus a França. Processen els culpables de la derrota. I els culpables de la derrota, a banda dels polítics de la Tercera República dels anys 30, són sobretot León Blum i el Front Popular. Acusen Blum per diverses raons. És socialista, és el president del Consell del Front Popular i és jueu. Escola Militar, París, 1896. Aquestes imatges de París són de les primeres de la història i il·lustren l'afer Dreyfus. Va ser quan León Blum va tenir el primer contacte actiu amb la política. El seu amic, Lucien Herr, bibliotecari de l'Escola Normal Superior, li va preguntar un dia de 1897, «Ho sabies que Dreyfus és innocent?» León Blum es va implicar de seguida en la batalla per defensar el capità Dreyfus, acusat injustament d'espionatge i condemnat. Blum es va trobar amb Jaurès per aquest assumpte l'any 96. A partir d'aquella època, els temes polítics, socials, de dret, però de dret polític, si es pot dir així, li van semblar decisius. La trobada amb Jaurès va refermar la seva postura a favor de la justícia. Per ell, la paraula justícia es va equiparar, gràcies a Jaurès, amb la paraula socialisme. I en aquella època es va convertir en militant de la justícia i es va començar a convertir en militant socialista. León Blum va néixer el 9 d'abril de 1872. Era el segon dels cinc fills d'Auguste i Marie Blum. La mare de León Blum, Marie Picard, i la seva àvia, la llibretera Henriette Serre, van tenir una gran influència en la seva educació. La família, originària d'Alsàcia, s'havia traslladat a París uns anys abans. Vivien en un pis del carrer Saint-Denis, a sobre de la botiga de sedes i velluts dels germans Blum. És curiós que l'amor que León Blum sent per la seva mare es basa en l'admiració que sent per la justícia. Marie Picard Blum estava obsessionada per la justícia, fins al punt que expliquen que, quan tots cinc fills seien a taula, ella repartia les pomes i no en donava una a cada un, sinó que feia cinc trossos de cadascuna perquè tots tinguessin la mateixa qualitat de poma, si es pot dir així. Fins i tot aplicava la justícia en el gust. Els havia de tractar a tots exactament igual, amb la mateixa qualitat, per dir-ho així. Als 19 anys, León Blum flirteja amb el dandisme de la Belle Époque, il·lustrat per les pel·lícules de Max Lander. Estudia a l'Escola Normal Superior. No és un alumne destacat, però hi coneix les figures que l'iniciaran en la doctrina socialista, l'hel·lenista Braque de Rousseau i, sobretot, Lucien Herr. Mentre estudia dret, col·labora en diverses revistes literàries, fa crítiques literàries i dramàtiques i també s'inicia en el periodisme esportiu. També va començar una carrera literària amb André Gide i Anatole France. Per tant, es relacionava amb les grans personalitats del món literari de l'època. Era de pensament molt lògic, format en la lògica. El seu escriptor preferit era Stendhal, que tenia un estil molt lúcid, molt transparent, molt clar. I aplicava aquest pensament lògic a les crítiques d'obres literàries. El 1896 es casa amb Lise Bloch, versada en lletres i música. De 1894 a 1896, León Blum hi ha publicat una sèrie d'articles filosòfics.
El llibre del matrimoni es va publicar el 1905 i era un assaig que volia salvar el matrimoni en la societat francesa. Veia que el matrimoni no anava bé i el 1905 va pensar que s'havia de salvar. Jo crec que el Bloom Laic considerava que el matrimoni era més aviat un contracte, que bàsicament era un contracte, i un contracte es negocia, no és sagrat. I per salvar-lo, una de les solucions que recomana Iconoclasta en aquella època és que les dones puguin tenir relacions sexuals abans del matrimoni per poder desenvolupar la seva sexualitat. És cert que les tesis de Leon Blum van provocar un escàndol i que això va repercutir en el conjunt de la seva vida política. És veritat que deien, ah, sí, a la premsa de dretes, l'home que va gosar escriure del matrimoni. Com podem deixar França en mans d'un home que va gosar escriure tot allò? Va provocar una onada de protesta general. Va ser una bogeria. La crítica va ser molt dura amb l'obra. I el llibre li va donar una imatge de feminitat a Leon Blum. Podríem dir que li van encolomar una imatge de dona. I atribuir-li aquesta imatge de feminitat era com prohibir-li dedicar-se a la política perquè les dones no tenien dret de vot, tot i que Leon Blum lluitava perquè en tinguessin. Per tant, dir-li dona era prohibir-li ser polític. Fins que es declara la Primera Guerra Mundial, Leon Blum es consagra a la seva carrera de jurista. Poc abans de la guerra, se suma als actes de la Internacional Socialista i de Jaurès per evitar el conflicte. Durant la guerra, Blum va ser cap de gabinet, més aviat director de gabinet, d'un ministre socialista del govern d'Unió Nacional. Marcel se'n va, ministre d'Obres Públiques, i en temps de guerra era un ministeri molt important. Podríem dir que era el ministeri de la mobilització material, i Blum hi va tenir un paper molt important. Però després de la guerra, aquest càrrec li va costar acusacions molt dures per part de membres del Partit Socialista que eren antimilitaristes el 1914 i que després de la guerra, després dels horrors de la guerra, van ascendir a dins del Partit Socialista. Són els que deien, la guerra és una vergonya. Aquests socialistes van guanyar protagonisme i van dominar el Congrés de Tours. Som a la França de 1920. Per tant, som a la postguerra. Hi havia hagut tot el moviment d'unió dels socialistes al voltant de Jaurès. Jaurès havia mort assassinat, per desgràcia, el 1914. I per tant es tracta de veure com, després de la guerra, en una França en reconstrucció, s'ha de desenvolupar l'esquerra. I hi ha la gran esperança que sorgeix a l'est amb la revolució bolxevic. I la gent d'esquerres, la majoria, pensen, hem d'anar en aquest sentit, el progrés és cap allà. I es va fer el Congrés de Tours. Hi haurà unitat o se separaran socialistes i comunistes? Blum pertany a la minoria i no accepta les tesis de la majoria, que es convertiran en comunistes i que diuen, hi ha un ordre internacional. Hem d'acceptar les consignes internacionals, la dictadura del proletariat, etc. Però no hi pot haver socialisme sense democràcia. I no hi pot haver democràcia si hi ha una dictadura d'una minoria. Per tant, algú ha de protegir el castell i, per tant, nosaltres serem socialistes i no serem comunistes. No abandona el marxisme. Durant el període d'entreguerres encara hi està molt ficat. Fins i tot el 1919, just abans del Congrés de Tours, és ell el que redacta el programa del Partit Socialista per les eleccions. Parla de socialitzar els mitjans de producció. Encara està totalment ancorat en la visió marxista. Per mi, Blum ja va fer el 1920, potser interiorment. Però per mi ja va fer el seu Bad Godesberg.
És a dir, que els debats que hi ha avui dia, ell ja els va resoldre i els va superar. Intuïtivament, és clar, no ho va fer públic, però intuïtivament es van superar fa 80 anys. Elegit diputat de París el 1919, Blum renuncia a totes les seves activitats professionals. Després del Congrés de Tours, es converteix en un dels principals responsables del Partit Socialista. En dirigeix la reconstrucció en aquest període de divisió del moviment obrer. Hi va haver una ruptura enorme a l'esquerra francesa a partir de 1920. Ja fa 100 anys gairebé. I potser un segle després aconseguirem, d'aquí uns anys, una reunificació. Però la història ha demostrat que Blum tenia raó. Perquè el comunisme era una idea magnífica, però ha fracassat perquè implicava la dictadura d'una minoria. A principis dels anys 30, França és víctima dels efectes de la crisi de 1929. Crisi econòmica. La producció industrial disminueix considerablement fins al 1934. Crisi social. El nombre de parats es multiplica per 5 i afecta tots els sectors i totes les regions. Crisi política i moral. Els governs no tenen respostes per al que la joventut considera una crisi de civilització. El cinema de René Clair, que exalta els somnis de llibertat, o de Jean Vigo, a qui van censurar la pel·lícula L'Atalante, per la foscor de les seves imatges, descriu aquesta societat bloquejada, amb grans desigualtats, en què les condicions de vida de la classe obrera són especialment difícils. Per a Léon Blum, també és una època de dol. La seva esposa, Lise, mor el desembre de 1931. Per aquells obrers era molt dur. Treballaven als alts forns de Trit-Saint-Léger. 3 torns de 8 hores. I què hi feien? Hi havia els que enganxaven durant tot el dia els vagons que venien de l'est amb mineral de ferro. I hi havia els que treballaven al foc, a la colada. Plegaven a les 6. Semblaven un regiment. A davant de tot hi havia els empleats que tenien una vida més fàcil, més professional. I de mica en mica es veien els obrers. Se'ls notava el cansament en la manera de caminar i en la posició que ocupaven en aquesta mena de seguici de treballadors que tornaven de la feina. I al final hi havia els homes del foc, els que ja no tenien ni forces, destrossats per la feina desagraïda que els anava matant de mica en mica. Eren els últims de la desfilada. I també participaven en la lluita. Esperaven el front popular. Ce qu'il faut, c'est que le prolétaire poursuive ses parties de travaux. Donne à la société le pain, la paix, la liberté. És un moviment molt important a França. Es parla del model republicà. És un alçament per salvar... Sí, per salvar la república. Per què? Perquè el 6 de febrer de l'any 34, les manifestacions de lligues d'extrema dreta contra el nomenament del nou govern, davant de l'Assemblea, es consideren un coup de force feixista. Les tropes del coronel de la Roque, les tropes feixistes, van intentar entrar al Palais Bourbon i es van enfrontar a la plaça de la Concorde. Hi va haver 9 morts. En aquell moment, el número 1 del Partit Socialista, el secretari general, que es deia Paul Faure, en certa manera volia deixar actuar les institucions republicanes sense fer una crida a manifestar-se, per evitar que hi hagués enfrontaments al carrer i que hi hagués repressió contra el partit. Léon Blum creia que havien de demostrar unitat, que s'havien de defensar, que s'havia de defensar la república. El Parlament, és clar, i va retreure a Daladier que hagués dimitit, però també al carrer. Calia mobilitzar les masses. L'esquerra francesa, el 1934, tenia present el que havia passat els anys 1933 i 1934 a Alemanya, com Hitler, en 6 mesos, havia transformat la seva arribada legal al poder en una dictadura. Teníem present el que havia passat a la Itàlia feixista, després de la marxa sobre Roma, etc. I a França hi havia, des de mitjans dels anys 20,
I des dels anys 33 i 34 hi havia refugiats dels règims feixistes i autoritaris. I llavors els grups paramilitars d'extrema dreta, que eren les lligues, es consideraven feixistes. De fet, es feia servir la paraula feixista. Potser no eren tots feixistes, però els hi consideraven. Van coincidir diverses conjuntures. L'esquerra francesa va considerar que s'havia de defensar la república de l'atac de les dretes. Hi va haver la manifestació del 12 de febrer. El Partit Socialista va decidir manifestar-se pel Cour de Vincennes per protestar contra les lligues feixistes. I el Partit Comunista, que, contràriament al que podríem pensar, en aquella època estava enfrontat amb el Partit Socialista, quan es trobaven socialistes i comunistes es barallaven, doncs el Partit Comunista també va decidir manifestar-se el mateix dia, al mateix carrer, al Cour de Vincennes. Tots estaven pendents del que passaria. Es van fer les dues manifestacions. Jo anava amb la de l'esquerra, que anava en direcció a la plaça de la Nació. I els comunistes anaven a la manifestació de la dreta, que també anava en la mateixa direcció. I tots pensàvem, què passarà? Vam arribar tots alhora a la plaça i allà Léon Blum va parlar i va dir totes les forces d'esquerra ens hem d'unir per fer front a l'amenaça feixista. I va ser l'inici del Front Popular. Rassembler dans cette manifestation signifie aux hommes du fascisme et du royalisme qui ne passeront pas la réaction, ne passera pas, vive la République des travailleurs, vive la liberté, vive l'unité prolétarienne sans laquelle aucune victoire n'est possible, vive le peuple ouvrier de Paris. Hi ha moltes associacions, molts partits polítics, més de 100. De vegades només pensem en els partits grans, però hi ha la Lliga dels Drets de l'Home. Ja hi havia moviments d'educació popular, per exemple. I s'uniran tots. Els sindicats, la reunificació sindical de la CGT, tots formaran part d'aquesta assemblea popular, del Front Popular, per defensar la república, amb un lema molt senzill, pel pa, la pau, la llibertat. D'on neix el socialisme? De la revolta dels sentiments més nobles de l'esperit humà, ferits per la vida, menys tinguts per la societat. El socialisme neix de la consciència d'igualtat natural, mentre que la societat en què vivim es fonamenta totalment en els privilegis. Neix de la compassió i de la ira, que desperten en qualsevol cor honrat aquests espectacles intolerables, la misèria, l'atur, el fred, la gana. I això que la terra, com va dir un poeta, produeix prou pa per alimentar tots els fills dels homes. I la subsistència i el benestar de tots els éssers vius l'hauria d'assegurar el seu treball. I la vida de tots els homes l'haurien de garantir tots els altres. Léon Blum. Al febrer de 1936, Léon Blum va ser víctima d'un atemptat de l'extrema dreta i de membres de la Cagoule. Va ser un atemptat important. I Dimitrov, que dirigia la Internacional, va demanar que es defensés el màxim possible Léon Blum, que ell sol encarnava el Front Popular. La manifestació conjunta de tots els moviments i partits del Front Popular reuneix més de mig milió de persones el 16 de febrer. Hi ha tots els dirigents socialistes i també els responsables comunistes, Maurice Thorez, el primer, i radicals com Daladier. Aquesta marxa pacífica anuncia la possible victòria del Front Popular. L'extrema dreta, Charles Maurras, només hi veu la púrria dels barris pobres que es deixa manipular pels jueus. Però els que desfilen durant més de 5 hores representen els habitants de París. I en un context més ampli, els que decidiran la victòria a les eleccions de la primavera del 36. Guanyen les eleccions, però no és una victòria espectacular. Hi ha una transferència de vots important a l'esquerra. La disciplina republicana, com diuen, que permet que el Partit Comunista obtingui 72 diputats, que no s'ho pensava,
i que la secció francesa de la Internacional Obrera sigui el primer grup majoritari de l'Assemblea davant dels radicals. És una novetat en la història de França. És la primera vegada que passa. I com que el partit més fort era el socialista, van nomenar Léon Blum. Al meu poble, totes aquestes reaccions havien estat precedides per una cosa que m'havia sorprès molt. Havien tret les plaques dels noms dels carrers i vaig veure que apareixien plaques noves, Roger Salengro, Blum, etc. Totes les plaques velles es van esfumar i van aparèixer les plaques noves del nou règim, del nou món que s'estava imposant. En aquell moment, les persones que tenien una vida modesta, difícil, i que es pensaven que no s'acabaria mai, van viure el Front Popular com un renaixement. S'ha constituït el govern del Front Popular. El seu programa és el programa del Front Popular. La setmana de 40 hores. Convenis col·lectius. Vacances pagades. És a dir, les principals reformes reclamades pels obrers. S'obre un gran futur davant de la democràcia francesa. Puja al poder als 67 anys. Ja és molt gran. Porta tota una vida a les espatlles i alhora en comença una altra. I no ho fa per plaer. Ho fa com si fos una missió, un pes, una càrrega històrica. La vostra arribada, senyor president, és incontestablement una data històrica. Per primera vegada, aquest vell país galo-romà serà governat per un jueu. Val més tenir algú amb uns orígens que, per molt modestos que siguin, es perdin en les entranyes de la nostra terra, que no un talmudista subtil. Després de conflictes aïllats, una vaga sense precedents s'estén per tot el país. Milions d'obrers i d'empleats paren de treballar i ocupen tallers, botigues i despatxos en un ambient de festa i d'alliberament. Malheureusement, les photographes ne sont pas en grève. Le gouvernement fait la difficulté de sa tâche. Il promet au pays qu'il fera tout ce qui dépend de lui pour y être égal. Ben aviat el patronat demanarà a negociar. I Blum, en aquest sentit, donarà una nova dimensió al paper de l'Estat. El paper regulador, reformador de l'Estat. S'hauria pogut fer entre els agents socials, entre la patronal i els sindicats, concretament la CGT, però no. Es van firmar els acords de Matignon. El 7 de juny, a l'hotel Matignon, els sindicats i els representants del patronat firmen, sota l'autoritat de Léon Blum, una sèrie d'acords que representen la fi del moviment de vaga. Aquests acords es completen molt aviat amb les primeres lleis socials del Front Popular, la setmana de 40 hores i les vacances pagades. La joie nous guette, c'est merveilleux. Qu'est-ce qu'on attend pour être heureux? Qu'est-ce qu'on attend pour être heureux? Qu'est-ce qu'on attend pour faire la fête? Il y a des noisettes dans ce macreux. Il y a des raisins, des rouges, des blancs, des bleus. Sur la place du village. À la place del poble, al cafè. N'hi havia un que deia, què, tens vacances? Te'n vas de vacances? I l'altre que no li contestava, perquè no tenien diners.
I al final deia, i anirem de viatge més endavant. Passarem el dia a l'hort. Perquè tenien horts molt grans. I l'hort era el seu tresor. I també tenien conills, gallines, i de tot. O sigui que tindrien temps, durant les vacances pagades, per endreçar una mica la casa, arreglar coses, pintar, entapissar, i sobretot treballar l'hort. Qu'est-ce qu'on attend pour faire la fête? La route est prête, le ciel est bleu. Y a des chansons dans le piano à queue. Il y a de l'espoir dans tous les yeux. Moltes vegades es parla de vacances pagades que anaven a la platja, etc. Però no, generalment anaven al camp. Tornaven a casa seva, tornaven als seus orígens de províncies perquè no els coneixien. No veien la família gaire sovint i van redescobrir França. Van redescobrir el patrimoni francès. Totes les revistes de l'època parlaven del patrimoni francès, parlaven dels castells, de les granges, també retrataven França. Ara les dones tindrien els seus drets si els socialistes haguessin governat sols. Per què? Els partits que formen part del Front Popular no són tots igual de partidaris de la reforma. Però el nostre amic Léon Blum, fidel a la doctrina i al programa del seu partit, no pot fer sinó afavorir totes les iniciatives a favor de l'emancipació de les dones. Ho ha demostrat proposant-ne tres pel càrrec de subsecretàries d'Estat. Juliol de 1936. El govern republicà espanyol s'ha d'enfrontar al cop d'estat militar dirigit pel general Franco amb el suport de Hitler i Mussolini. Les eleccions de França van ser el maig-juny del 36 i el cop d'estat a Espanya i el començament de la guerra civil és el juliol. Per tant, la crisi internacional va arribar de seguida. La primera intenció de Léon Blum va ser ajudar els republicans espanyols, el govern legítim. Dans les dépêches, le récit de la prise d'Andin-Dirun et de l'agonie des derniers miliciens. Est-ce que vous croyez par hasard que mon cœur n'est pas déchiré que mon... Ajudar a Espanya també volia dir fallar a França en certs aspectes. En primer lloc, era infactible des del punt de vista parlamentari, perquè s'esfondraria el sistema parlamentari. I en segon lloc, seria perdre tot el que s'havia aconseguit amb esforç i seria afavorir el feixisme a França. Era impossible. Léon Blum afavoreix una ajuda discreta, proporcionant material, avions, etc., a través de la frontera dels Pirineus. Però no pot fer el que hauria volgut, no pot defensar i ajudar els republicans espanyols. Hi havia un micro enorme a la tribuna. I Luna Park era com una mena d'hangar molt gran. I potser hi havia, no ho sé, hi havia milers de persones. I nosaltres, amb el meu pare, érem al final de tot. I no ho sentíem gaire bé. De fet, la majoria no ho sentien bé, però reaccionaven d'acord amb la manera de comportar-se de les persones que tenien al davant. Jo tinc el record d'un home molt elegant. Elegant per la manera de vestir i elegant per la veu i per la manera de parlar i el llenguatge que feia servir. En principi, hi havia anat a defensar-se de les protestes contra la seva política. Però, durant el míting, havia fet canviar de parer la gent dient «Us penseu que he canviat? Us sembla que he pogut canviar en pocs mesos?» i coses així. I al final, els militants van acabar aplaudint-lo i fins i tot el van ovacionar. I això que al principi no estava gens clar que ho fessin. Léon Blum ha de superar una prova terrible. Thérèse, la seva esposa des de 1933, col·laboradora i companya fidel, lluita contra una malaltia.
Des del seu pis de l'Île Saint-Louis, Blum veu com s'allunyen els bons temps. Les dificultats econòmiques afecten el govern. Sorgeixen divergències. Arreboquen els punts bàsics del programa electoral de 1936 i el juny de 1937 el Senat, dominat per la dreta, presenta una moció contra ell i ha de presentar la dimissió. El 22 de gener de 1938, Thérèse mor a causa d'un càncer. Léon Blum s'allunya unes quantes setmanes de la vida política abans d'intentar constituir un nou govern per última vegada l'abril de 1938. Al mateix temps, el govern de Ladier accepta les demandes de Hitler a la conferència de Munic. S'inicien una sèrie de represàlies socials i es revoca la llei de les 40 hores. Des de l'oposició, en els articles que publica El Populaire, Léon Blum adverteix els governs francès i anglès de les conseqüències de la conferència de Munic. Des del seu escó de diputat viu la Drôle de Guerre, o Guerra de Broma, l'ofensiva alemanya del juny del 40 i la desfeta. El 10 de juliol de 1940, amb 80 parlamentaris fidels als ideals republicans, 35 dels quals socialistes, Blum vota en contra que es donin plens poders al mariscal Pétain. El mariscal Pétain i el seu govern, pressionats pels nazis, volen jutjar els que consideren responsables de la guerra i de la derrota. Aviat troben els caps de turc, el general Gamelin, comandant en cap de l'exèrcit aliat el 1939, Édouard Balladier, cap de govern de 1938 a 1940, i sobretot Léon Blum, el cap del govern del Front Popular, que representa l'antítesi total de Vichy. El govern de Vichy intenta jutjar Léon Blum a Riom i acusar-lo de tots els mals, fer-lo culpable de la derrota. I els culpables de la derrota, a banda dels polítics de la Tercera República dels anys 30, són sobretot Léon Blum i el Front Popular. Acusen Blum per diverses raons. És socialista, és el president del Consell del Front Popular i és jueu. Hem de tenir present que les primeres lleis d'exclusió dels jueus a França són del 3 d'octubre de 1940 i les aprova Vichy sense cap imposició dels alemanys, dels ocupants alemanys. Per tant, hi ha una tendència antisemita, antisocialista i antirepublicana en la política de Vichy, que és una política contrarrevolucionària. Primer empresonen Léon Blum al castell de Chazarón. Més endavant, a partir del desembre de 1940, a Borrassol. Des de la presó es manté informat de com va la guerra. Pot escriure als seus fills, als seus amics i a la que serà la seva dona, Jeanne Reichenbach. El detenen, però no el condemnen. No és una presó, és... Podríem dir que el tenen en règim d'arrest domiciliari. Pot rebre visites, sobretot de familiars. En aquella època, jo tenia documentació falsa. Amb en Roger vam travessar la línia de demarcació amb carnets falsos. Ens dèiem Comte. I vam aconseguir permisos de visita a nom del senyor i la senyora Comte. Hi vam anar dos dies seguits. Vam llogar bicicletes perquè hi ha 2 o 3 quilòmetres de Riom a Borrassol. I vam anar tots dos amb les motxilles. En aquell període tan fosc, el sentiment més estès a França no és l'esperança. Però Léon Blum ja comença a entreveure una possible derrota de Hitler. Gràcies a la informació que li fan arribar clandestinament als seus amics socialistes, segueix la lenta construcció de la resistència interior i els inicis de la França lliure. Totes les cartes que va escriure entre el 40 i el 43 van adreçades a la seva futura esposa, Jeannot. Però la tieta Jeannot es va fer prometre que no les publicaríem mai. No tinc lligams amb objectes materials. No tinc cap mena de sentit de la propietat. Però ara que me'ls han pres, m'adono que m'estimava els meus llibres. Que m'hagin buidat així, casa meva. Que l'hagin tret, pel que m'ha dit en René, 80 caixes plenes, només ho puc concebre com un acte de maldat voluntària, de crueltat. Si és això, i no pot ser altra cosa, la Gestapo ha aconseguit el que volia. M'ha tocat un punt sensible. El meu germà René sempre em deia que no cuidava els llibres,
que em deixava, que em perdia. Era veritat. No sóc bibliòfil ni tinc cap intenció de vendre'ls, però tota la meva vida, des de feia més de 50 anys, anava lligada als llibres. Hi havia els primers que havia comprat quan encara era un adolescent. Llibres de mestres, d'amics. Hi havia els de la Terès. Eren les úniques coses que formaven part de la meva vida. Em va saber molt de greu i encara me'n sap. Maurice Chevalier, el nostre símbol nacional, ha tornat a la capital i de seguida ha volgut reprendre el contacte amb els oients de Ràdio París, pels quals cantarà les seves últimes creacions. Un poeta aurait trouvé les mots qu'il faut, qui aurait rimé ses vœux d'espérance. Moi, mon espoir, c'est que le ciel redevienne beau et qu'on chante en paix dans notre belle France. Ra, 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 la, la, la. Avec un ou deux petits hop-là, hop-là, si vous voulez savoir ce que mon cœur pense ce soir, en chantant comme ça, tim-pa-pum-pa-la, c'est notre espoir. Quan de Gaulle fa una crida a la resistència, Léon Blum ho entén de seguida. Potser abans de la guerra no havia acabat d'entendre la novetat de les idees de De Gaulle, però llavors entén de seguida la importància del gest polític i la crida a la resistència des de l'exterior. I de seguida anima els seus companys a fer costat a De Gaulle. Escriu una sèrie de cartes, fins i tot al president Roosevelt, en què defensa el nacionalisme republicà de De Gaulle. Fa una crida per donar suport a De Gaulle. Maréchal, nous voilà devant toi, le sauveur de la France. A l'antiga ciutat de Riom, el Palau es prepara pel debat que espera el país. Aviat es farà justícia a França. Amb els seus advocats, Léon Blum es defensa i a més ataca públicament el govern de Pétain amb la complicitat d'altres. La resistència publica immediatament tot el que passa al judici de manera clandestina. El discurs de Léon Blum, els al·legats dels advocats... 6:45. Els nostres advocats acaben de marxar. M'asseca la taula de roure. I t'escric amb el llapis que li vas fer punta, tu. Es fa fosc i a l'habitació hi ha claror. Crec que avui també hem fet feina útil. Per primera vegada des d'ahir tinc la sensació que passa alguna cosa, que s'organitza alguna cosa. A més, no cal que et digui que estic molt content que l'assumpte dels advocats s'hagi resolt de la manera que s'ha resolt. I també estic molt satisfet perquè en el judici alguna cosa ha commogut en Sam i l'ha fet alegrar. És fantàstic veure que Léon Blum transforma el judici en una tribuna de defensa, i més que de defensa, d'acusació del règim de Vichy, de denúncia del règim de col·laboració i submissió als alemanys, que no té res a veure amb el model republicà ni el patriotisme tradicional de França. Serà un veritable acte de resistència. I és molt interessant que Blum sigui valent i faci servir la ploma i també la veu, és un gran orador, per defensar-se i per combatre el règim de Vichy. En certa manera, transforma el judici contra els antics dirigents de la Tercera República en un procés contra Vichy i contra els que han fet possible el col·laboracionisme amb Alemanya i, per tant, el servilisme respecte a l'Alemanya nazi. Ràpidament, el judici es converteix en un fracàs per al règim de Vichy. Se suspèn sense veredicte per la pressió dels nazis el 14 d'abril de 1942. M'he despertat amb estupor. La sorpresa ha començat entre les 4 i les 5 de la matinada. Estava desvetllat i esperava sentir el soroll dels cotxes en qualsevol moment, però no han vingut. Les 8. Cada vegada més sorprès. M'he acabat de despertar tranquil·lament. Què passa? No entenc res i ja no intento entendre res. Entren uns oficials alemanys, marxem al migdia. Tot queda en mans de la sort. Et prometo que tornaré sencer. El govern de Vichy es veu obligat a capitular. Els alemanys fan aturar el judici. Els alemanys estan furiosos. I per això, l'abril de l'any 43, decideixen emportar-se Léon Blum a Buchenwald com a hostatge.
El viatge de Leon Blum cap al camp de concentració de Buchenwald dura 10 dies. El 1943, la maquinària d'exterminar funciona a ple rendiment. A banda dels jueus deportats de tota Europa, dels gitanos i dels homosexuals, els oponents de tots els orígens i resistents dels països ocupats viuran i moriran en les condicions espantoses que concep la barbària nazi. Avui fa un mes que vaig marxar de Burresol. Se't deu haver fet molt llarg. Per tu deu ser tot molt diferent. Un petó de tot cor, fill meu. Leon. No sap ben bé què passa a 250 metres. Sap que passen coses terribles. Ho sap perquè quan el porten a veure el metge o el dentista dins del camp, o a fer qualsevol formalitat administrativa al despatx del director del camp, del comandant del camp, que potser passa 3 o 4 vegades mentre hi és, passa per uns llocs que normalment no veu. Casa seva està totalment envoltada d'una tanca de fusta. Hi ha un perímetre petit, uns 15 metres al voltant de la casa. I en aquest tros pot passejar una mica, caminar. No sap ben bé què hi ha al darrere de la tanca. Només ho pot veure en 3 o 4 ocasions. Però sap que és un camp terrible. Sap que hi ha centenars de milers de persones, sobretot jueus. Leon Blum comparteix casa amb George Mandel, un polític conservador. El juny de 1943 autoritzen la companya de Leon Blum, Jan Reichenbach, a anar-se'n a viure amb ell al camp. Ha decidit compartir la seva sort, sigui quina sigui. El comandant del camp fins i tot permet que s'organitzi un casament civil entre els dos jueus. Leon Blum en aquell moment estava en contacte amb el seu fill Robert, que estava presoner al nord d'Alemanya. Es podien escriure 2 cartes al mes, en podien escriure 2 i rebre'n 2. A la cabana que ocupem els meus companys i jo, no hi ha prou espai per poder-nos organitzar la vida. He rellegit les confessions. Ara mateix estic immers en el drama històric de Shakespeare. Repasso una mica l'alemany amb el diccionari a la mà. No he oblidat la gramàtica. No veia què passava exactament. No ho podia veure. Va viure en condicions molt difícils, de fred, de gana, unes condicions materials extremament difícils, però que no tenien res a veure amb el que era el camp de concentració, és clar, perquè ell el mantenia viu. Comparem els jueus amb les rates. Són equiparables als mamífers rosegadors amb els quals comparteixen la covardia i la crueltat hipòcrita. Els jueus tenen una necessitat inherent i irresistible de destruir. La capacitat d'acció dels jueus es manifesta en la superioritat numèrica dels seus deixebles, igual que la proliferació de rates ataca la salubritat de les persones. El patriotisme d'aujourd'hui, abrité derrière les micros de Londres ou d'Alger, je voudrais bien savoir où vous en seriez. On nous dit que nous ne sommes pas des patriotes parce que nous acceptons la politique de collaboration avec l'Allemagne. A França, el ministre de propaganda del govern de Pétain, Philippe Henriot, mor assassinat per la resistència. En represàlia, els alemanys entreguen George Mandel a la milícia de Pétain. El porten a França i l'executen amb 3 bales al cap al bosc de Fontainebleau, sortint del cotxe. Així, sense judici ni res. Leon Blum en aquell moment no ho sap, però sap que el fet que George Mandel se'n vagi és la seva fi. I en aquell moment pensa, podria ser que jo acabés de la mateixa manera d'aquí un temps. Dijous, 16 de desembre, estimat fill, ahir al vespre em van donar la teva carta del 27 de novembre. Em va emocionar molt. Ja veus, tots dos, cadascú per la seva banda, i la mort del nostre company, m'han obligat a fer reflexions que segurament tu també deus haver fet. Precisament escrivint aquí, des de la meva presó d'Alemanya, enmig dels horrors desmesurats que pateixen el meu país, el meu partit, la meva raça, no només no renego de les meves conviccions del passat, sinó que m'hi refermo amb una seguretat més absoluta i més ardent que mai. Penso molt en el meu pobre René. On deu ser? Tornaré a veure tots aquells que estimo, tots aquells que... A reveure, estimat fill. René, home de teatre, administrador del Ballet de Monte Carlo, va ser detingut per la Gestapo el 1941. Va estar internat al camp de Drancy i després el van deportar a Auschwitz.
Tan bon punt va arribar al camp, la SS el va llançar viu a un forn crematori. L'abril de 1945 es viu la desfeta alemanya total. S'alliberen els camps amb l'avanç de les tropes soviètiques. En el cas de camps que són a Polònia i a la frontera est d'Alemanya, camps com Buchenwald o Dachau, que són al sud d'Alemanya, els evacuen els mateixos alemanys i les persones que no són importants senzillament les abandonen. A quin camp tenien possibilitats d'arribar les columnes de presoners sense trobar tancs americans ni soviètics? Tal ni feia. L'ordre era ferma. Les alertes eren freqüents, de dia i de nit, i cada vegada ho eren més. De nit, quan es desvetllaven del son lleuger, sentíem els tancs americans que gemegaven per la carretera. Quan arribarien? Aquella nit mateix, aquell dia, l'endemà. I sobretot, arribarien a temps abans que un ordre de la Gestapo ens tragués d'aquella presó per portar-nos a un altre de més lluny, molt lluny, fora de l'abast dels aliats? Érem conscients que ens hi jugàvem la vida. Hi havia homes de totes les edats, vells, adolescents. Avançaven en parracs que feien fàstic. Molts no duien camisa. La majoria caminaven sense mitjons, amb esclops de fusta. Empenyien el ramat servil a cops de porra per la carretera. Tenien la cara desfigurada i el cor destrossat per la misèria, però tots anaven amb el cap ben alt. Potser m'hauria passat algun company, algun amic. Prou que m'hi vaig fixar atentament, però no vaig reconèixer ningú. En canvi, molts em van reconèixer a mi. I vaig sentir una remor que corria de fila en fila. Les personalitats una mica importants que encara estaven en mans dels alemanys les transportaven segons els combois i els mitjans de transport de què encara disposaven, cap al sud d'Alemanya, cap a Àustria, on alguns dirigents nazis esperaven formar un reducte resistent i on encara podien conservar uns quants hostatges. I Leon Blum, durant un mes, tot el mes d'abril del 45, va seguir aquest itinerari. Fins al moment que a la frontera sud d'Àustria i d'Itàlia, el seu comboi va topar amb l'avantguarda de l'exèrcit americà i el van alliberar. Ha arribat a la 1:40 del migdia a l'aeròdrom d'Orly. Ha tornat. Ha tornat entre nosaltres després d'haver passat 5 anys en mans dels enemics, de Petain i de Hitler. Leon Blum s'acosta la mà als llavis en un gest d'afecte, de tendresa, i per uns instants no s'esforça per contenir les llàgrimes. Després puja al cotxe que l'espera. Un últim gest amb la mà, un gest col·lectiu que, com el primer, s'adreça a tots aquells que l'han vingut a rebre. I ens tornem a trobar sols, extraordinàriament desemparats, sentint com no havíem sentit des de feia 5 anys què significa pel socialisme, per la República, per França, aquesta gran presència. Leon Blum troba un món trasbalsat quan torna a París. A Buchenwald es va assabentar de la desaparició accidental del seu germà, George, el 1943. Descobreix amb horror el calvari del seu germà petit, René. El pis de Leon Blum el van destrossar els alemanys. Els records, els papers personals, els llibres saquejats. Thank you.
El món de la postguerra és un món difícil. Era impossible que les conseqüències d'un trasbals que ha durat més de 6 anys es poguessin esborrar, esvair amb la victòria. De seguida va decidir implicar-se molt en la vida pública. Continua escrivint editorials de manera regular pel diari socialista Le Populaire. De fet, es va refugiar a Le Populaire. Anava pràcticament cada dia a les oficines del diari i feia el que en podríem dir... No era ben bé això, però feia una mena de reunió de redacció. Reunia els periodistes i desenvolupava una mica els arguments que faria servir a l'editorial que havia de fer per l'endemà. Volia donar la seva opinió, influir, repercutir en el desenvolupament de les coses i es mantenia al corrent de tots els detalls de la vida política nacional i internacional. Eleccions. Tots els francesos, totes les franceses, un any després de l'alliberament, trien persones, partits, programes. Léon Blum accepta dirigir un govern de coalició durant un mes. Després es llança a l'escena internacional. Els Estats Units negocia les condicions de l'ajuda americana per a la reconstrucció de França. S'implica en el moviment de suport a la creació d'Israel. El seu personatge històric continua envoltat d'aquesta aura del Front Popular, de la seva resistència personal, és a dir, del seu coratge contra Vichy. I quan després de la guerra el tornen a reclamar i li demanen que intenti formar govern, és evident que van a buscar l'home que creuen que viu la lluita política. Comme le vote de l'Assemblée semble en témoigner, que je puisse contribuer à tirer le peuple français et la République d'une situation difficile et peut-être périlleuse. Ce sera la récompense la plus précieuse et la plus chère d'une vie qui leur a été consacrée tout entière. Mais malgré tout... Però malgrat tot, en una situació extremament difícil de la qual no hi havia manera de sortir, va acceptar formar un govern provisional. Un govern d'un mes, va dir ell, perquè França superi les dificultats. França saluda amb reconeixement l'arribada del senyor Léon Blum, que torna dels Estats Units, on ha complert amb èxit la missió que li havia encomanat el govern francès. Rebut amb una alegria fraternal pel secretari d'Estat de Fer, Léon Blum torna amb les aportacions econòmiques i financeres que França espera per tornar a fer créixer la producció als nivells d'abans de la guerra i, tot seguit, adaptar aquesta producció a les tècniques modernes. És la primera etapa d'una cooperació econòmica internacional i un pas decisiu cap a la pacificació d'Europa i del món. És el que han pogut acordar, en el decurs d'entrevistes cordials, el president Léon Blum i el president Truman. El seu govern ho va fer molt bé. En una sessió de l'Assemblea Nacional, jo era diputat, Léon Blum acabava de parlar de la fi del seu govern. I jo vaig demanar la paraula i li vaig dir, per què no es queda? Ho ha fet molt bé, ha de continuar. I ell em va dir, no, no hi insisteixin, ja sóc vell, a les 5 de la tarda ja he arribat al màxim que puc donar de mi. A la seva casa de Jouy-en-Josas, a prop de París, Léon Blum, la cara i l'obra del qual continuaran vinculades durant molt de temps els últims 30 anys de la vida política francesa, ha mort. Era un bonic dia de primavera, que tot just començava, perquè era l'abril. I a casa seva estava tot obert. Hi havia les finestres obertes, i ell era al seu despatx, entre un munt de flors i en un espai que feia pensar en la seva mort, és clar, perquè el tenien allà.
Però alhora es respirava esperança. La primavera que arribava, les flors. Vaig tenir la sensació estranya que aquell home que se n'anava seria com una primavera eterna. A París, a la plaça de la Concorde, han tingut lloc les exèquies de qui ha sigut el referent del socialisme francès. La seva desaparició colpeix igual els seus partidaris i els seus opositors, perquè per sobre de la política, Léon Blum ha sabut ser un gran intel·lectual i una gran persona. Com a persona, encarna la suma d'una gran cultura i un coratge físic i moral, cosa que encara és més difícil i que el fa extraordinari. I també és gran per la seva fidelitat, la fidelitat a les conviccions de joventut, és a dir, l'esforç imprescindible any rere any perquè la humanitat avanci cap a una mica més de justícia, una mica més d'igualtat d'oportunitats, preservant la llibertat. No puc separar la personalitat de Blum, el seu compromís humà i el seu compromís socialista. Per mi és un tot. Va tenir una vida política tan bonica i tan plena i tan tràgica. En certa manera, per un escriptor, és un heroi. És gairebé un heroi de novel·la. Tot el que li passa, la deportació, torna a França sa i estalvi i continua sent un gran home d'estat després de l'alliberament, és una història de novel·la. He intentat explicar-la, però hauria preferit ser un gran novel·lista per explicar aquesta història. En realitat, va ser un gran capítol de novel·la. I, en certa manera, el va escriure ell, no amb una ploma, sinó amb el seu cos i la seva sang. Som socialistes des del moment que ens neguem a acceptar que l'statu quo econòmic actual és necessari i etern. Des del moment que parem de dir les coses són així, sempre han sigut així i no canviarem res. Des del moment que pensem que l'statu quo es contradiu de manera flagrant amb la voluntat de justícia, d'igualtat, de solidaritat que hi ha dins nostre.